Alerta taronja per fortes pluges a la comarca. La sud de Carròs en Villalonga estrena noves comportes. Alerta taronja per fortes pluges a la comarca. Tant l'Agència Estatal de Meteorologia com el Servei d'Emergències de la Generalitat Valenciana han emès un avís especial per un nou episodi de fortes pluges que arriba avui a la comunitat. Segons les previsions, és probable que aquesta vegada arribi de ple a la nostra comarca. A partir de les 9 de la nit d'avui estem, segons l'AEMET, en alerta taronja per fortes pluges. Es poden acumular fins a 40 litres per metre quadrat en una hora, 120 en 12 hores, aigües que poden arribar acompanyades de tempesta. Això sí, els meteoròlegs indiquen que no serà una dana tan greu com la viscuda fa 2 setmanes, ja que no es produiran els mateixos factors. Això sí, no hem de baixar la guàrdia, ja que les danes actuen de forma erràtica i podria canviar en qualsevol moment. En la mateixa Safor es poden produir diferències en la quantitat de precipitacions segons localitats. Recordem les recomanacions del 112, estar informat de l'evolució de la situació, retirar els vehicles de les zones que puguen inundar-se, allunyar-se de les riberes dels rius i barrancs, fer cas dels consells de les autoritats competents i no intentar mai creuar un gual, un lloc inundat o un pas inferior. Des dels municipis de la Safor es preparen ja per a l'arribada de fortes pluges. Per part de l'Ajuntament de Gandia s'ha reforçat el servei de policia local, sobretot per atendre la jornada de demà dimecres per la vesprada i la nit, que és quan es preveuen majors complicacions. En qualsevol cas, el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, indica que seguiran pendents i en estat de prealerta perquè les fortes pluges no generen problemes. Nosaltres, davant de la informació que tenim de previsió i pronòstic meteorològic, lògicament revisem que el nostre servici de policia local estiga dimensionat adequadament per a poder donar resposta tant telefònica com després servicis presencials, no? Aleshores, ja hem fet un reforç de vesprà i nit del dimecres, de moment, que és el que nosaltres ja tenim, que l'alerta estarà a partir d'aquest dia i després estarem pendents de l'evolució, tenim els recursos preparats i ho tenim tot disposat. La titular de Seguretat Ciutadana de Gandia, Lídia Morán, ha assenyalat que la decisió de si serà una jornada escolar normal o si bé es tanquen els centres educatius dependrà de si finalment s'activa l'alerta roja. És per això que Morán demana paciència i que els pares estiguen pendents de les xarxes socials de l'Ajuntament de Gandia o bé de la policia local, a la informació d'última hora. Dir a la gent que estigui atenta sobretot a les xarxes socials de l'Ajuntament de Gandia, de la policia local, als mitjans de comunicació locals on enviem la informació també el més ràpid possible i que tots volem prendre decisions en temps també per a gestionar aquesta situació, però en garanties, no? I per això pues, sempre tenim que anar un poc medint els temps i per això el que demanem a la gent també és paciència, prudència també moltes vegades en les decisions que se prenen. La sud de Carròs en Villalonga estrena noves compartes. Era una necessitat per a la comunitat de regants que ha hagut d'esperar anys, fins que han aconseguit el finançament gràcies a una ajuda de la Generalitat. La sud del riu Serpí, situat en el municipi de Villalonga, compta des d'avui amb noves compartes. Això permetrà als regants controlar el 100% el cabal d'aigua i gestionar-la, per tant, de forma més evident. El fet que estiguera en obres va provocar la setmana passada que l'aigua de la pluja baixara amb més llibertat pel riu Serpis. Es dona la circumstància que encara que avui ja estiguen instal·lades, no estaran en funcionament. Així que si plou en les pròximes hores, l'aigua podrà botar per damunt. Han fet una obra per a controlar l'aigua que baixa així dins de la sud. Així teníem unes comportes que estaven molt malament i es perdia molt d'aigua. I ara han posat unes comportes noves, que això és una obra per tota la vida pràcticament. L'Ajuntament de Gandia subvencionarà fins a 1.250 euros per a que els habitatges buits puguen introduir-se al mercat del lloguer. Consisteixen en la subvenció de hasta 650 euros d'un seguro, una assegurança d'impagos i antivandàlic i, per una altra banda, una adequació de la vivenda per valor de 600 euros. Per tant, estem parlant de 1.250 euros entre una cosa i l'altra.
Es tracta d'una mesura més del pla estratègic Avant Gandia, que pretén millorar l'accés a l'habitatge a la ciutat a través d'ajudes fiscals, patrimonials i urbanístiques. Per posar en marxa les subvencions per a la dinamització del mercat del lloguer, s'han habilitat dos partides de 50.000 euros per a este i el pròxim exercici. Se calcula que en Gandia, segons els consums d'aigua, n'hi ha al voltant de 5.000 vivendes que tenen un consum menor a 5 metres cúbics. Els consums baixos d'aigua indiquen que possiblement estos habitatges estiguen buits. Amb les subvencions, el consistori pretén dinamitzar el mercat immobiliari a la ciutat a curt termini, mentre arriben altres propostes com la del Plan Vive de la Generalitat. Per ara, ja estan publicades les bases per a poder sol·licitar la nova ajuda a Gandia. Les persones interessades a adherir-se poden acudir a l'oficina de l'habitatge situada a la plaça Tirant i una vegada analitzada la documentació, l'Ajuntament de Gandia procedirà al pagament de l'ajuda tant per a l'assegurança com dels possibles treballs d'adequació de l'immoble fins a cobrir l'import màxim. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. La comarca de la Safor té un nou campió de Copa al raspall professional. Es tracta de l'Oliver Salelles segon, que es proclamava campió de la Copa Caixa Popular Professional de raspall este mateix dissabte al Trinquet de Bellreguard, junt al seu company Tonet Quart, quan guanyaven davant Ivan i Murcianet per 25-5. La reballà va afavorir a l'equip de Salelles segon, que va decidir començar el dau i va sumar el seu primer joc. Després, ja en el segon, la partida va començar a agafar el color roig, amb altre parcial sumat des del rest. En un colpeig, Murcianet va tractar de jugar una pilota i es va fer mal a l'avantbraç. El jugador de Castelló estaria després tota la partida amb gestos de dolor en la zona. Mentre els blaus encenien les alarmes, Salelles segon i Tonet Quart feien la seva partida, pràcticament sense errades, sumant els 15 necessaris. Del 10 net es va passar al 5-10 per a donar-li més emoció i incertesa a la final, però en el següent joc emergia el millor Salelles per a tornar a dominar. Amb un Tonet Quart estel·lar, el tàndem del genovès tancava la victòria per la via ràpida amb el 25-5. Així doncs, Salelles suma una copa més per a la comarca de la Safor i el converteix ara mateix en un dels millors pilotaris de raspall a nivell professional. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.